Ai, Cochinelo, com m'agrada retrobar-me en la natura. Veure els arbres, les muntanyes, els insectes... Adeu, Plim! Ei, adeu, cosí! Sí, amic Cuchi. De vegades penso que viurien més tranquils aquí, a una granja al mig del camp, que a la ciutat. Ei, disculpeu, vosaltres dos viviu a la ciutat? Qui ha parlat? Sóc jo, un arbre vell i una mica malalt. Ostres! No sabia que els arbres parlessin. Sí, ja m'ho penso. Hi ha molts que creuen que els arbres som com les pedres, que no sentim, que no estem ni alegres ni tristos. Clar, com que no ens movem de puesto... Home, noi, dispensa, no volia ofendre. No passa res, tranquil. Escolteu, us volia demanar que quan torneu a la ciutat li digueu als humans que patim dolors i malalties, que vigilin el que fan amb nosaltres. Per què ho dius? Mireu-me l'esquena. Vaja, quin munt d'acords tens gravats. Ai, que romàntic. No és gens romàntic. Em fa mal, em punxen a la meva pell, l'escorça, que és la que em protegeix de fongs i paràsits. Ja n'he sobreviscut a 2 plagues, sabeu. Ja ho heu escoltat. Quan trobeu un arbre, feu bondat. Ja sabem que us estimeu, que l'un a l'altre us adoreu. Però, sisplau, no cal que al pobre arbre li feu un forat. Seieu a la vora, sota la seva ombra, que és un bé de Déu. L'arbre és un ésser viu, cal recordar-lo, abans que us decidiu a perforar-lo. Fes-ho bé. No costa res.